meu, recorda. Cos meu, recorda, no solament com t'han arribat a estimar, no solament els dits on has jegut, sinó també aquells desig que per tu lluïen dins dels ulls obertament i tremolaven dins la veu, i algun fortuït entregant els va fer abans. Ara que tot això ja són coses passades, fa gairebé l'efecte que també els desig aquells vas ser donat. Ah, com lluïen! Recorda, dins els ulls que se't clavaven, com tremolaven dins la veu. Per tu, recorda, cos.